Bueno, Brolin, anem a començar la sessió ordinària del ple d'avui, del 27. El primer punt és aprovar l'acta de la sessió ordinària del 26 de setembre del 2016. Alguna coseta que vulgueu afegir? Que parla a favor. Entonces, vaig a favor. La següent acta és la sessió extraordinària del 19 d'octubre del 2016. Alguna coseta que vulgueu afegir? A votar, vaig a favor. I per últim, tenim l'acta de la sessió extraordinària de l'1 de desembre del 2016. Alguna coseta que vulgueu afegir? Molt bé, a votar, vaig a favor. Molt bé. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Tenim la ratificació pel ple de la corporació de l'adhesió al compromís de Fontanars per a l'impuls i la potenciació del sector turístic al territori. Explique breument, des de fa un any el Patronat de Turisme de València, juntament amb els ajuntaments que formen part del territori de Terres dels Forins, Moixent, Font la Figuera i Fontanars dels Forins, es va mostrar la seva intenció de voler treballar per a impulsar un poc el tema turístic d'ací de la zona. Involucrar el que seria la part pública, que serien els ajuntaments i la Diputació, però també el que seria la part privada. Aleshores s'han fet una sèrie de reunions treballant en el tema i al final s'ha arribat a una proposta, un document, que han firmat el Patronat de Turisme de la Diputació, els tres ajuntaments i l'Associació de Vinaters de Terres dels Forins com a l'associació més força d'associació d'ací de la zona. És una proposta molt genèrica, en la qual no hi ha coses que té molt de compromís de moment, però la idea és que sigui un poc la línia de treball per a poder anar avançant en aquesta línia. A partir de quan passin ara festes, suposo que a partir de la tercera setmana de gener, hi ha previstes reunions de treball en el qual la intenció del patronat és convidar a més, diguem, actors privats del territori per a consensuar quines serien les línies de treball i per avançar un poc en potenciar aquesta zona. I això bàsicament és el que es va firmar l'altre dia, vull dir, és una línia de treball. Alguna coseta que vulgueu afegir? Un document, imagina que serà sempre bé per tot el poble, per l'activitat també, però bé, imagina que si us fa estar fent entre tots, imagina que hi haurà el procés. Sí, la idea és, vull dir, no només el tema vitivinícola, sinó també el tema de l'hostalatge, el tema de les cases rurals, els museus que en Fontanars no hi ha, però bueno, el poble d'Iberi de la Bastida, el museu de la Font, vull dir, al final el que s'intenta és un poc unificar-ho tot i, bueno, vull dir, entre tots, a veure com podem avançar en aquest tema turístic. Sí que és veritat que des del primer moment el que s'ha pensat és per anar un poc en cap, vull dir, perquè els diners estan comptats i les actuacions sí que volen ser un poc que estiguin molt consensuades i que estiguin molt pensades per això, per poder avançar en pas ferm. Però bé, en principi el pacte o la proposta que es va fer en el primer moment és molt genèrica perquè el que vol és ara, a partir d'ara, veure qui vol sumar-se a aquestes reunions de treball i a partir d'ahir ja entre els que vulguin sumar-se ja començarà a plasmar en el paper quines línies o quines accions haurien de dur-se a cap per a potenciar el territori. Bé, doncs anem a votar la ratificació. Vaig a favor. Molt bé, el següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació del conveni de cessió d'ús de les instal·lacions de l'Ecoparc al Consorci de Residus. Bé, així diguem que treballem colze en colze el que seria el cor en el sentit que des de l'administració de Conselleria, Diputació i del Cor el que volen potenciar és una xarxa d'ecoparcs
mòbils i ajudar-se en el que serien els recopars fixes com el com es que seria de Fontanars. Des del primer moment, el COR el que va oferir a tots els ajuntaments és la possibilitat de cedir i ser instal·lacions i la gestió, primera, per a que ell coordinara, el COR com a entitat, coordinara tot el que és la gestió de residus, i segona també per a un poc també alliberar els ajuntaments d'aquesta despesa que, pues, bueno, que no tinguin que assolir. És un conveni en el qual, però, bueno, diguem que ens lliga a 20 anys de cessió i, bueno, al fi i al cap, el que ve a ser és que el COR es fa, diguem, el que gestionarà l'ecoparc, és a dir, ficarà les pautes de com funcionarà l'ecoparc. Més avant, perquè va tot un pliu atrasat, per a setembre, la idea del consorci és ja tindre aquesta xarxa d'ecoparcs mòbils que el que farà és que, depenent de la població, doncs diguem que tindrà una ruta i un horari en el qual, doncs, bueno, a part de l'ecoparc que tindrem ahí baix, tindrem aquest ecoparc que serà un poc més mòbil. Això entra dins d'una sèrie d'accions, com per exemple també la targeta verda, en la qual això, diguem que cada unitat fiscal tindrà una targeta verda en la qual amb més reciclatge més li va a bonificar el que és el preu del tractament de basura. Però això és una altra part del pla en el qual a poc a poc va tirar endavant. De moment el que aprovem ací, el que presentem per aprovar és això, és la proposta en la qual entre l'Ajuntament de Fontanars i el COR arribem a un acord perquè a partir d'ara la gestió de l'ecoparc siga exclusiva del consorci, del COR. Jo entenc, no sé, tampoc és qüestió de arribar-se, no? Però calcula que l'ecoparc i si vol, m'imagina que hi ha més costós tecnologia d'empleats, tecnologia d'un personal, vehicles, suposo que hi ha més costos a la llarga, que siga que té el ús de l'ecoparc que hi ha actual. Pensió, no? No. Vull dir, no estarà, l'ecoparc mòbil no substituirà a l'altre. No, ja ho sé, però diu que això, com que serà elevar el cost del servici. A veure, ara mateix el que hi ha és una pujada de la taxa del FEM, del COR, per a dur endavant tot el pla este que vol ficar-se en marxa, que és gestió d'ecoparcs i lo de la xarxa d'ecoparcs mòbils. Al final el que vol intentar-se un poc és que cada un sigui responsable dels seus residus i, pues, el que estigui més compromès a l'hora de reciclar, això en el seu taxa pagarà. No, a veure, a l'Ajuntament de Fontanars li costa, vull dir, s'estalvia uns 14-15.000 euros. Que això, aquest cost que nosaltres assumim, o que tenia l'Ajuntament, que és el que tu pagues a l'empresa, que té dues contenidors, se l'endú, es du a la planta i tal, això a partir d'ara ho assumeix el COR. Llavors, aquesta despesa és la que nosaltres, l'Ajuntament, ja diguem que no té que fer-se càrrec. A nivell en conjunt, en principi, la inversió inicial és molt alta. Més que res perquè estem parlant que el COR són 5 comarques, la Safor, la Costera, la Vall d'Albaida, el Canal de Navarrés i la Vall de Lloro. En este pla que hi ha, el que va permetir-se també és que, per exemple, qualsevol veí de qualsevol poble que formi part d'aquest conjunt de comarques, pues, ara, per exemple, un veí de Moixent no pot vindre a Fontanars a utilitzar l'ecoparc o al revés. Quan estigui tot, diguem, en marxa, pues, un veí de Gandia podrà vindre ací, o nosaltres, si el veí en Gandia veranejant, tu en la teva targeta verda podràs utilitzar aquestes instal·lacions, perquè ja no serà cada ecopart de cada ajuntament, sinó que serà del consorci, en aquest cas, de cinc comarques. La inversió és gran perquè, vull dir, els camions que van utilitzar-se, diguem que no són barats, però això qui ho sufraga és l'empresa que té la concessió. Vull dir, no paga, a veure, no paga. Al final això, vull dir, és un servei que dona l'empresa i l'empresa ho repercutix, està clar. Però bueno, en principi la inversió és gran, el que passa que en tot aquest sistema el que se busca és que al final siga més rentable.
més mediambiental i més rentable. Però bueno, això és un camí que pues, en uns anys podrem valorar els resultats, si són positius o si no són positius. Però això, però bueno, és com tot. Ja que aquest camí al final ja veurem on arribem. Serà fins al màxim de 12 euros i clar, doncs, per això, per cada un, perquè per exemple, no, també estem buscant una solució, hem buscat una solució a lo que hi ha, que és catastròfic, ni l'empresa que hi havia tampoc era una empresa que complia com tocava. De fet, ells també han tingut problemes, el que hi ha, diguem que tenim de tocar, però que ni està en funcionament com cal. I traguem-li el rendiment d'aixòs residus com tocaria. Perquè ja, són quatre contenidors, és tirar tot culpa, i a la marxa. Això pot ser culpa de l'antena que està que la gent de Comana està agafant, crec que ve i està prou bé. És culpa i no, perquè al final el que s'ha anat és a buscar una solució hem millorat en el que hi ha i que ens costen menys diners que hi ha més de la seguretat. Si al final ves una administració més gran, nosaltres som una administració més xocoteta i veiem que hi ha una oportunitat per això, que al final tots els pobles no poden tindre aquest servei com hauria de ser, entonces li donem un poc de confiança al cos en el qual la proposta que tenen és molt ambiciosa, molt arriscada. Però bueno, vull dir, no, anem a veure si la cosa va bé i pot funcionar, però sí, vull dir, està a prova. Entenc jo que serà una taxa fixa, no es pagarà inversió, com tu has dit, sinó que serà una taxa fixa per població, imagina que depenent de la població que tingui, no? Per un servei periòdic, imagina uns dies a la setmana, després el compromís que és per 20 anys, el compromís de lo que és el conveni és una firma de 20 anys. Sí. Sí. Vull dir, però és el que tenim actual. No, és que no vull dir, a l'Ajuntament no li costa un duro. Vull dir, al final... Ni el servei este que fa ja... No, vull dir, al final, ara, és, vull dir, ara per exemple, a l'Ajuntament el que li costa diners és... per això, pues, tu tens una empresa que diguem que gestiona aquests residus. Aquesta empresa te dones de... te replega els contenidors i després pues, bueno, pues, te cobra per això, per els diferents residus que té que tractar. A partir d'ara, això que ho fa és el cor. Aleshores, a l'Ajuntament no hi ha factura, això és el cor. Això ens repercutís en la unitat fiscal, en aquest cas, en el ciutadà. El ciutadà, al final, per això, paga per una taxa de tractament de fem. Quin és el camí que vol impulsar-se? Pues, amb més reciclatge. Quan parlem de reciclatge no parlem únicament de cartró o de vidre, sinó per exemple doncs, aparells electròniques, telèfons, ordinadors, neveres, que això és un poc la línia que volen en el copart mòbil, que ara és un poc problemàtic. Això diguem que és el que més diners bonificarà. Però vull dir, nosaltres el que fem és que cedim les instal·lacions que són nostres perquè ho gestionin ells en el funcionament i en els costos. Ells encara ens hem de proposar, o encara està un poc en l'aire, com anem a funcionar, és a dir, quins dies va estar obert, en quin horari, de quina manera diguem, es podrà utilitzar l'ecoparc. Inclús també se m'ho va comentar que tindrem que buscar una persona per ampliar-la, que això formarà part del cor, que no serà de l'Ajuntament. La seva idea és un poc perquè crec que en total crec que són 13 ecoparts és que ells han acceptat com a que assumissin. Entre ells està Font la Figuera i Fontanars. La seva intenció és que aquesta persona que s'encarregui de l'ecopart de Fontanars també s'encarregui de l'ecopart de Font la Figuera. Però això sí que són coses que està encara un poc
ells encara estan un poc acabant de definir, però nosaltres sí que es deia que hem d'aprovar per plenari aquesta sessió d'ús. Jo suposo que hi haurà cosetes que, com comencem a funcionar, doncs bé, hi haurà que modificar per adaptar-se, perquè cada poble, cada ecoparc, té una marxa i té uns costums. Això és una coseta que no podem tallar, marcar una ratlla i que tot es parli, sinó que hi haurà d'anar un poc adaptant-se. Però bé, això vindrà, quan es fiqui en marxa, ja anirem veient com podem millorar aquest servei. Si no hi ha res més, passem a votar. Vots a favor? Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia és aprovar la sol·licitud d'autorització administrativa per a l'aprovació de la proposta d'instal·lacions i ús educatiu dels espais d'un centre privat, primera fase, dirigida a la Conselleria d'Educació, d'acord amb el model de sol·licitud associat a aquest procediment. Li passa la paraula a Rosalía, que la regidora d'Educació ho explica. Bé, vostès han consistit en que des que està oberta l'escoleta municipal es va aprovar una unitat en diferents trams d'edat, en concret d'un o tres anys. Aleshores, tots els xiquets que es matriculaven i complien aquest requisit d'un o tres anys podien sol·licitar el bono infantil i deduir-se ahir la quota de la taxa. Aleshores, ara com els xiquets de dos anys estan dalt, tenim més marge per a... El que volem és agafar els més xicotets, ampliar la unitat de 0 a 3 anys, així els xiquets que, per exemple, complin 6 anys en gener, podran sol·licitar el bono. És a dir, ara mateix un xiquet que vol entrar en gener no pot sol·licitar el bono perquè no estava dins del tram de 0 a 1. Entonces ara sí que el podrà sol·licitar i si entra en gener o entra en febrer o quan entre, podrà disfrutar del bono. Entonces simplement ampliar aquest tram d'edat per a ser beneficiari. Molt bé. Alguna coseta que vulgueu afegir? Doncs passem a votar. Vots a favor? El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació del programa de festes de Sant Antoni. Li passa la paraula a l'Àngel. Gràcies. Bé, segur que en gener serà la festa de Sant Antoni i des de l'Ajuntament i parlant amb don Antonio en el parroc de la parròquia hem intentat donar-li una més importància, més de la que, no sé com dir-ho, donar un poc més de brio a la festa de Sant Antoni, que intentar que s'involucrarà més gent i afegir algun acte que poguera fer que en vez d'un dia i mig, potser hi hagueren dos dies i mig de festa. Com us he dit, vam parlar amb don Antonio, li vam fer unes quantes propostes, perquè l'Ajuntament s'involucrarà més i don Antonio ens ha mostrat molt col·laborador i al final hem col·laborat en organitzar Sant Antoni. Suposo que ho sabreu que hem passat la foguera d'en vez de divendres a dissabte, diumenge es farà la subhasta, la missa i la bendició d'animals i la processó i s'afegirà divendres, el dia 26 ja s'ha celebrat el tall de llenya, ha anat a part de la Junta de Fàbrica amb més gent del poble a ajudar-los a tallar. El dia 14 de gener, si la pluja no ho impedeix, es farà la muntada de la foguera, des d'ací convidar a la gent que vulgui assistir, sobretot pel matí que és quan es baixa la llenya que ja està tallada des del monte, a ajudar a la Junta de Fàbrica. El dia 20 de gener volem fer un sopar a la Casa de Cultura organitzat segurament per les festeres, per a ells treuen uns dinerets i s'afegir una coseta més a Sant Antoni. I el dia 21 afegirem pel matí la presentació de l'associació Peludets amb Cor i Medi Ambient, que està molt relacionat amb els animals que al final és junt a Sant Antoni els protagonistes d'esta festa. I també encara estem negociant algunes coses més que no tenen massa importància i la resta d'actes queden igual, simplement.
El día 22 de gener, en la matina del 21 al 22, es farà la coeta, sabeu que tots els anys s'ha soltat els coets en la plaça. Trobem molt important donar una legalitat a aquest acte, que és fea però no és fea. Hem trobat la manera de muntar l'associació dels coeters, contractar una assegurança, tots els passos que l'administració demana per a que aquest tipus d'actes siguin legals i es desenvolupen sense ningú contratemps a ser possible. I això és. Alguna pregunta, alguna cosa que vulgueu afegir? Sí, ho entenc. El tema dels coets, es poden soltar els pirogassos? Suposo que hi ha una llei que és la ITC-18 que es va crear per la Generalitat ja farà uns anys, crec que va ser en el 2010, perquè totes aquestes tradicions tan enrelades en la nostra comunitat no es pergueren, perquè saps que són problemàtiques les cordaes, les soltades de coets, les despertaes. Entonces es va crear una llei per a protegir tot aquest tipus d'actes. Fa falta una associació de consumidors reconeguts com a experts que es traguen un carnet, que reben una formació, que hi ha una assegurança, que hi ha un permís, que es demana delegació, que te l'otorguen i prendre unes mesures de seguretat que establis la llei. Si tu complices tot això, pots demanar, demanes permís com es fa una mascleta i te l'autoritza. I la companyia de seguros? Hi ha companyies de seguros que es dediquen a això. L'Ajuntament enguany a fer front a això seguro, però la idea és que, com una associació més del poble, comencen a rodar ells soles i en el recolzament de l'Ajuntament i demanant les subvencions que demanen cada associació, però que es governen ells. Però ara començar, hi ha hagut que fer molt de papeleo, molta burocràcia, ja sabeu com funcionen aquestes coses, però ens hem tirat una mà perquè això siga, si volem que continuï, té que ser d'aquesta manera, està clar. Sí, el canvi de la crema de la foguera del divendres del dissabte és perquè ha omplit més actes el divendres anterior, el divendres per la nit i el dissabte per la nit, no? En altres tipus d'actes. Si vols que digui la veritat, a mi em preocupava el tema del diumenge en la... No m'he dit la paraula, com és? La subhasta. Jo feia anys que no estava i l'any passat vaig estar i hi havia molt poqueta gent. Entonces, també és de veres que hi havia gent que es queixava que a la foguera no arribava perquè o bé treballava el dia següent o treballen fora i dissabte es ve un poc això. Rebent tot aquest tipus de sol·licituds o de pensaments que jo sé que aquests canvis a tot el món no li va bé i és provar un any, però s'ha cregut convenient i don Antonio també ha pensat que estava bé passar el dissabte, provar i diumenge entre la gent que puja al mercat, el domeny... Al final el monotro és la festa i qui va a la subhasta és la subhasta, però que hi hagi un poquet més de gent, que al final compraré més de sempre, però que no estiguem ahir els 15 o 16 que érem. Donar-li, la gent veu, veu, a la gent de fora potser li pot llamar l'atenció que subhasta un pollastre, no sé, donar més visibilitat a una de les tradicions més... Aprofitar el mercat de diumenge perquè la... Que el mercat, òbviament, estarà fora, però saps que el diumenge hi ha molta gent en el poble, i saps? I a veure com funciona, eh? No creiem que sigui la fórmula perfecta, però anem a veure enguany què tal funciona i si a don Antonio li pareix bé i a nosaltres no pareix que funciona bé, doncs per això, que no, es pot tornar a canviar. Vale? No espero que sigui bon rei, no? Però hi ha moltes que coincidim. La festa i la sud, més o menys, això no... Que vol allargar per dir el divendres festa, i que li pot, però jo vas gastar, això és massa que si no col·labores, si no estan a col·laborar, ningú... No, sí, però don Antonio i nosaltres sabem que es trauran exactament els diners que isquen del poble, això ho tenim clar tots, però anem, no sé, anem a provar. Anem a provar i a la millor no és bé i dius, mira, senyores, s'han enganyat, tornem a la fórmula de l'anterior. Jo, en aquest sentit, volia comentar lo de la solta de coets. En principi, l'associació que s'ha creat és un poc la que fa l'acte. No qualsevol persona
podrà tirar coets, és a dir, sols podran tirar coets aquells que tinguin el carnet. Per això el 14 de gener, dissabte, es farà un curs per a aquells que en estiu no es van poder trobar el carnet, es puguen trobar aquest carnet per a tenir autorització. No serà com en conegut Sant Antoni, que està a la foguera i anem tots per allí, el que no tira, el que torna, sinó que diguem que la zona estarà un poc delimitada com va estar l'acordat, és a dir, hi haurà una zona de risc, de perill, vull dir, tot això ha d'estar regulat. I per això, vull dir, que qualsevol persona per poder tirar coets ha de tindre aquest carnet. Després, a banda del canvi del dia també, per això anomenar que també s'ha adelantat una hora a la foguera a les 9, i després, bueno, vull agrair públicament als 10 voluntaris que ahir es van sumar a la feina en la Junta de Fàbrica, que van anar a tallar llenya. I bé, la idea per al 14 de gener, a banda de que qui vulgui tirar coets i no tingui el carnet, doncs, ja es farà públic com pot apuntar-se a aquest curs que no fa la Figuera. Però bueno, la idea nostra és que el dia 14 intentar remoure un poc a més gent per a fer aquesta feina de la muntada de la foguera, i la nostra intenció és organitzar també una espècie d'almorzar popular allà on estic, on traga la llenya, un poc per a fer també feina i festa i un poc entre tots fer alguna que es feia antigament, que ara s'havia perdut un poquetet, però animar un poquetet el tema perquè més gent s'involucre, sigui de la Junta de Fàbrica o no, sinó que sigui un poc més de... Per això, que tot el món pugui participar i més fent feina, aquesta feina és força dura. Si no hi ha ninguna coseta més que vulgueu afegir, passem a votar. Vots a favor? Bé, passem al tercer punt de l'ordre del dia, que és la dació de comptes de decrets de l'alcaldia. En aquest sentit, tu vols llegir algun decret? Jo volia parlar de dues coses recents, molt recents. La primera és respecte a totes les pluges que hi ha hagut durant el mes de novembre i principalment la setmana passada, el mes de desembre. La Generalitat, en el ple del Consell del divendres passat, va aprovar un decret en el qual s'estipulen una sèrie de línies d'actuació d'ajudes a, sobretot a infraestructures i tot el mal que ja puc causar l'aigua. La idea nostra és, en 15-20 dies al molt, 25 dies, convocar el Consell Agrari perquè puguem raonar un poc quines actuacions serien necessàries a fer. Nosaltres ja estem, tant els dos tècnics, Isabel com Ramon, ja estan fent diferents informes de danys per anar adelantant feina. En alguns camins ja s'ha fet alguna actuació de neteja, de desbrossa, per això que hi ha algun impediment. Però la idea és que tenim 45 dies per a fer aquesta avaluació de danys i després allò que pugui passar i ens puguin ajudar, que ens puguin ajudar econòmicament. Sí que és veritat que hi ha altres pobles que han fet més mal, diguem que sobretot algun camí que hi ha molt de mal, però en línies generals no es poden queixar. I després la segona cosa és una coseta que avui hem hagut d'actuar, que és l'alcantarillat, el clavegueram que hi ha a la Ronda Nord. Ja feia temps que sabíem que teníem indicis que no estava a ple rendiment. Es pensava que podia estar taponat o que podia estar embossat. Aquest matí ha vingut un camió per a fer la feina i deixar-ho arreglat, però el problema estava que un tram llarg d'estúbol estava claguillat i estava tot taponat. Aleshores hem hagut d'obrir-ho tot, ja detectant quina és la zona que està mal i quina és la zona que sí que està bé, i demà ja començarem a reparar aquesta zona, que és canviarem el tubo, ara era un tubo de 20, ficarem un tubo de 50, i això, vull dir, era una actuació que ja feia temps que és el que era necessària, i ara, en tot el que ha plogut, el que ha sigut la goteta que ha fet que això pogués esperar malbé, i això aquest matí ja hem decidit ja directament actuar i demà ja començarem a reparar. Però això pot haver influït en invasions de sotanos que s'han perdut a casa? A casa? A casa? El col·lector que va ser per a casa va ahir o va al... Això és el que creu, però si no vols, però el principal...
te dic que a mi m'ha passat algo que no havia passat en la vida. Ara ja plogo molt, la tregada s'ha plogut. Cantar i m'orientar d'una volta d'àvia. Estic a manta d'àvia, no sé prou manta d'àvia, perquè si entrava en d'àvia, jo crec que he pujat d'un rei creatiu, que l'àvia deixa això, crec. Entonces, como creo que presentarme a tres personas, como lo comentabas, y... Ponyeré que vos... Te vas extrañar, te vas extrañar molt. Yo tardo, en ese momento, una... Pujaba, te vaig pagar. Va estar el tío a la vía, era por ahí, ya, te veo, al doctor y yo digo, pues no, ahora ya... Yo creo que no, no, porque estaba tan buena, pero... No, porque no, no podía explicar. Pues va a fer, al fer el delicaderos, si s'han posat el tema i ser, evidentment, la vía no s'ha destruït en el carrer. Però se n'ha eixit a la taula. Entonces, el servicio de l'àvia no deixa de funcionar. Perquè estan fent el tema que van fer el levedero. Si no han estat el levedero, sí, entonces... Entonces, sí que s'ha de ser el escape del carrer, sí que s'ha de ser el escape del... Això ha de ser el que dius segon. Que el nivell creatiu, pues, ha pujat, efectivament. Sí, sí, perquè estava tot bona, però el que diu Vicent. L'àvia ha circulat i el que no ha anat al levedero, que això fa que no... que no hi ha hagut més problemes, però bé, és una actuació que anem a fer ja. I per la meva part, res més. Cosetes que digueu. Nosaltres portem una intenció ja a l'hora de temps d'estudiar el tema, perquè vam estar preguntant i va ser una cosa que va acabar, com el que diu l'entrament, a l'aprovar les rutes de GTT que estaven en el municipi. I sí que la gent hem estat patint les conseqüències d'aquesta ruta, que és el segur que on passa la ruta, que creu la carretera de la Segós, s'ha reduït la velocitat. Això és conseqüència a l'aprovar la ruta de TTT. Llavors, jo vull explicar el nom que s'estudia, si aquesta ruta està... tingui molta participació, perquè així hi haurà un registre, a lo millor, en el creixent de les persones que utilitzen aquestes rutes per veure si és... si els hem explicat. Si hem de investigar aquesta reducció de velocitat en les carreteres, que tenim molta reducció, molt gran reducció de velocitat, i, claro, a ser conseqüència que la ruta està de BTT està ahí. El tema és, quan m'ho van tirar això de la taula, doncs en ningú moment apareixia que hi havia reducció de velocitat, no? Però sí que també m'ho he contat que jo pràcticament no he vist quasi a ningú donant lloc pràcticament aquesta ruta de TTT. Això vol dir que pràcticament alguna persona vagi a la ruta d'aixa, com pot anar per un altre camí, no? Perquè, evidentment, si una persona va per un altre camí i no fa reducció de velocitat, no pot tindre una idea, no? Però sí que m'ho he de veure un pobret el registre de visites en aquest cas, o de persones que fan aquestes rutes, perquè si no tens ningun sentit que tinguin aquesta reducció de velocitat en els tramos on creuen els rutes de BTT i la carretera. Però s'ha mantès tot, no? Sí. Jo crec que hi hauria que fer-ho de l'Ajuntament, crec, i s'estudi a veure què passa en la ruta, perquè evidentment estem tinguent molts sancionats per el tema de velocitat. Això no vol dir que en tramos concrets, que hi ha un perill de velocitat, s'estiguen, però de l'Ajuntament que sol·licita ixa regularitat, no? Que es visita això i que se sàpiga perquè realment si hi ha afluència en la ruta d'això, no? Perquè entenc que jo sí que veig molta gent que va a l'Ajuntament alguna, o de altres pobles, però ixa rutes que deien crear és aposta per a la Ajuntament. Però ixa rutes estan comentades des de l'Ajuntament de Montseny? Això va ser una, com que diu, una empresa privada que es va instal·lar en l'albergue, en el Montseny, i va demanar permís als tres pobles per muntar aquesta ruta, aquesta ruta. En un principi, el que passa, passa el mateix com el consorci. Tu imagina't que ara tens un paper de país molt gran i molt bonic i tal, i que va ser tot molt bonic. Però ara després el venen els contres, no? Però això ha sigut així. En ningú moment, en el pla, hi havia una reducció de velocitat a conseqüència que aquests rutes creuen la carretera. Llavors, clar, hi ha 4 o 5 llocs, que, per exemple, la Via Augusta, que això ja és important d'anar totalment. Qui va per la Via Augusta? Parlant clar, quasi ningú. Qui va per la ruta d'estes? Doncs quasi ningú, la veritat. I si és més que un tram o qualsevol carrer, diu, perdó, el camí de qualsevol més transitat, hi ha rutes d'estes.
Y eso pues, es lo que vamos a hacer. Ahora después, cuando va a la ruta, que es la ruta alta, pues evidentemente, claro, en limitación de velocidad, las rutas es que hay alguna aquí. También lo mejor, no sé si en la ruta de la vía justa, donde están los coches, ¿eh? Pero es que, claro, yo no tengo una pequeña afluencia de ruta de esa, y entonces al final, ¿tenía que reducir la velocidad? Pues correcto, pero no hay que reducirla a 50, de verdad, ¿no? Pero, bueno, ya que estudiar el tema ese. Ya que se está produciendo un mal de cap a la gente que está usando bicicletas. Sí. Yo respecto a eso, en el tram que hay de la gasolinera a Tinyent y setres de carretera, yo fará tres meses voy a estar en conselleria y lo vais a explicar y os vais a decir que estaba dando unos problemas, porque hay unas limitaciones y es ficar radar y bueno, pues dona más que un susto. Y primero os vais a preguntar qui determina, porque esa trocet, bueno, esa cartera es de la conselleria, qui determina i són límits de velocitat, si la DGT, si la Guàrdia Civil... I el que m'han dit és que això són estudis que fan ells de lo que és la sinistralitat que hi ha en la carretera, el còmput de l'historial, i a partir d'ahir ells decideixen. Decideixen, són els tècnics que decideixen, ficar trams, però això, de velocitat reduïda per 50 per 60. El que es va traslladar és que són coses que és discutible. Discutible perquè són criteris tècnics, que bueno, que hi ha tècnics que pensen que és positiu i tècnics que no, però que al final això es va fer en aquest sentit. El que ens van proposar és que estudiàrem, doncs fer-nos un escrit, diguem, que tornaren a reconsiderar aquesta sèrie de limitacions de velocitat. Però bueno, això és com dir, enviem-vos una carta i diuen què fem, m'entens? Perquè al final és, diguem, que tenen aquest estudi de l'historial de per això, de rutes accidents i tal, i per això diguem que ve marcat aquesta limitació de velocitat. Però aquí se troba, aquí se troba. Jo ho entenc, aquí se troba està correcte i que hi ha que limitar-lo. Però en altres cursos de camins, jo entenc que hi havia que ho estudiar. Jo n'ha fet, jo per més m'ha ficat en anar moltes i moltes vegades. He intentat de fer aquestes totes d'ahir, des del curs, de la regla del curs, de l'Institut de l'Origen, i n'hi ha postmarcades moltes, en un moment. Primer que tot, molts postes d'esquina, si no deixaig, no existeix en el pèrxit, o sigui, a mi no sé quina ruta estic i som incapaç de seguir d'altres. Després, no et trobes a ningú fer-les, com vaig pedir, tant jo sol, que s'ha sigut, que si no et trobes. I després, jo els nostres productes que ja dissem, evidentment, sí que el trobes amb el que feia, que tu s'ha de trobar, per a milions, per allà, per allà, però aquestes rutes diuen que no fan ningú. Sí que és de veres que ho fiquen en els tramos on hi ha pas de la carretera. Quan hi ha la carretera d'allò, ahir sí que reduixen la velocitat, però clar, si no gasta ningú, tu el que has notat la sinistralitat jo ho sabia, però jo crec que sinistre, el tema de sinistres, espera, si no ho no, sinistre me refereix a accidents de cotxe. Ah, de cotxe, va. Ells crec que agarren com un espai temporal de X anys. Aleshores, va haver una època en què va haver un paio d'accidents, i això diguem que va ser la suma de, a partir d'ara, quan realment hi són accidents, han passat en trams que no tenen la velocitat reduïda. Han reduït en la part de dalt que no hi ha hagut incidents o accidents, sinó han reduït en la part de dalt. Però bé, és el que des de conselleria em van dir, vull dir, això ho he pagat un estudi, sinistralitat... Però la conselleria diuen que aquesta reducció és per les BTTs o per les sinistralitats? I se trobes la carretera per l'estudi que tenen, no perquè sigui ciclista, sinó per... Jo també tenia entès que si deixa la reducció tan forta era recorrer. Hi ha dues coses diferents. Una és el tema de l'espai de la solera, que ara són les cules a un preu de camí a camí. Són dues coses diferents. Hi ha el balcó, que creu el camí de camí. O hi ha altres coses que creu el camí de camí que fa carretar per mi. Jo crec que la reducció en general és per el tema de sinistralitat, com diu Julio, però el tema de reducció de velocitat tan fort com a 50 per hora, jo crec que és pel... Crec, però no ho sé segur, crec que és pel curs de les BTTs que tenen per la carretera, crec, però tampoc ho sé segur. Jo al final sí que diria que jo on veig un risc molt fort és en les setes que pugen on tinguin a Fontanar, si pugen moltíssimes per dos llocs i sempre, doncs, entre camions d'una companyia, entre aquest lloc, doncs, la veritat és que això sí que veig un lloc considerable. Jo, si podré aprofitar per ajornar o donar-li l'importància a això, per fer un carril bici o fer alguna cosa, doncs, per ficar-ho damunt la taula i dient, és que
ahí sí que debería hacer un estudio de la cantidad de veces que Putin afrontarás y ojalá Hilton Putin, porque dona vida al pobre, pero caldría, no sé, reconsiderarlo para volver a ser pobre. Sí, así es. Pues al final yo creo que todos los datos que van a tener ese liste, utilizando la cartera de valores, utilizando la cartera de varios panels, de información, y uno de los paneles, la distancia que me ha quedado, mínima entre coches. Pero decir, que es lo que te digo, ¿no? Que esas son las actuaciones que se pueden hacer. Así que podría ser eso, hacer un tweet a la consejería y decir, bueno, yo tengo una estudia. Y estudiar la posibilidad de que... Jo he vist molt d'aquí, i deixem la zona de Gandia, deixem la Gandia, i hi ha una ruta que vaig fer més fred, que és la zona de Pins, perquè hi ha una altra, hi ha moltes fredes, la gent vaig anar per la Vigeta, hi ha moltes, sempre ho veu moltes, però clar, a circuit i a bicicletes, no el tinguem, d'Aullet, de Caudet, de Villena, en Pas, i de tot això. Aleshores, el que hi ha, en altres ple, no, avui alguna cosa de ple, no, que tenia consistència de cosa per a donar un argument del tema de Cesi. Sí, jo. Perquè ells que fan un estudi de veure la quantitat de bicicletes que podien ser poble i la veritat és que és un risc que hi ha. Sí, clar. Deixem els pobles ja. Sí, perquè era més fort. Respecte a les rutes estrangeres de... Ara, per exemple, amb la comunitat hi ha un pla de mobilitat, turisme i tal. I una de les propostes que està damunt la taula i crec que està avançant sense sentit és fer una ruta, no sé si similar a la que hi ha allà de Vicent, vull dir... No, tu fes a la vall. Una ruta, una... que tu pugues fer la volta tota la vall del Baida, en diverses etapes, que unisquen els pobles. O en el tema ixe, o si amb les clientes crudes... Clar, és el que tu dius, això mos ha proposat, a tu mos ha perdut molt bé, però no... De totes maneres no va per carretera, eh? Sí, sí, aprofitem pis per forestals, creuaran alguna carretera en algun moment. Efectivament. Però això porta dos segons. Felicitar les Nadals a tot el món i desitjar que el 2017 vingui carregat de bones coses per a tots. Així que bones festes, fins any nou i moltes gràcies. Gracias.